Hola a tots, així us presentem el projecte que han fet els alumnes de tercer de l'ESO, David Martí i Àngel Torres, de l'IES Mondúber de Seraco, i que es diu el pomper automàtic. Ara el fico en marxa per a que vegeu el seu funcionament. Molt bé i enhorabona a tots. De fet, fenomenal. La continuació del vídeo anterior, desde el triángulo.